Olot ha iniciat la implementació de nous límits de velocitat en vies urbanes i travessies, d'acord amb el paquet de reformes legals en matèria de trànsit i circulació de la Direcció General de Trànsit de l'Estat espanyol. A partir d'aquest dimarts, tots els vehicles que circulin dins del nucli urbà d'Olot ho hauran de fer a 30 km per hora com a màxim. Tenim diferents possibilitats. La veritat és que en el nostre cas, la majoria de vies són vies que només tenen un carril per sentit. Això a la pràctica ens comportarà que pràcticament a tota la ciutat baixa la velocitat a 30 km per hora. La normativa impulsada des de la DGT té per objectiu reduir els accidents i afavorir la pacificació del trànsit. Quan més a poc puguem anar ni que tinguem al final un petit ensurt i tinguem un petit accident, un atropellament, sobretot el fet que aniguem a una velocitat o una altra és absolutament determinant pel resultat final de la lesió de la persona. Únicament als accessos a Olot es podrà continuar circulant a 50. Concretament es podran superar els 30 a la carretera de Santa Pau, abans de l'encreuament amb l'avinguda Sant Jordi, la carretera que uneix Olot i les Preses fins la rotonda de la Solfa, l'últim tram de l'accés a Olot des de la Canya per l'Ena 260 i el tram de la carretera de Riudaura que passa pel terme municipal d'Olot. Ara és una oportunitat. Ara és una oportunitat per, entre tots, pacificar el trànsit i incorporar a la calçada tant bicicletes com els vehicles de mobilitat personal, de tal manera que puguem tenir una ciutat més segura, amb menys contaminació, amb menys soroll i que realment doncs, pugui ser més segura també des del punt de vista aquest de l'accidentalitat. Amb la voluntat d'informar i sensibilitzar la ciutadania, des de l'Ajuntament d'Olot s'ha previst una campanya informativa que comptarà amb el suport de 5 dispositius Viacis. Els aparells s'aniran en moviment pels carrers de la ciutat de forma periòdica amb la voluntat de visualitzar i conscienciar conductors i conductores dels nous límits màxims de velocitat a la ciutat.